soc Hassan Daoudi i llegeixo Nocturn a les Terres de l'Ebre de Sebastián Joan Arbó. I el silenci s'havia fet sobre la vall, el copetjar monòton d'un carró en les roderes s'anà perdent pels camins fangosos que l'ombra acariciava. Al lluny passava un pastor menant un ramat cap a la clera. Més enllà, d'entre de les paredes, se sentia l'esqueiot dels mans que tornava amb la vacada. Els ànecs salvatges volaven arran de la lluïssor de les llacunes immòbils com un mirall i s'arraulien al ser de les jonqueres. El far de Buda alçava del punt rotelant sobre la plana, mostrant-lo adés a la mà, adés a la muntanya. I tota la nit seguia el mateix joc infatigable. En aquell silenci imponent, el copitjar monòton de l'aixada damunt la terra tenia una sonoritat estranya i paurosa, com si vexés quelcom de sagrat en l'ànima del repòs i el silenci. Del fons descendia, immòbil com una decoració, sota la claror i de la celestia, la primera granota llança l'avís damunt dels aiguamolls, i com si allò fos una contrasínia. Una altra li va respondre de més endins, després una altra, i tot d'una. Arreu del camp va anar alçant-se i allunant-se fins que esdevingué una gran remor aspra i monorítmica, que es resolia en una sola veu accedent en el silenci, ampla, monòtona, vers l'infinit. Començava l'eterna serenata de les nits plàcides de l'estiu, de les nits suaus i estaledes.